Candidats a la pilota d'or de la FIFA 2010. Andrés Iniesta, Spain. Lionel Messi, Argentina. Xavi, Spain. Who will be the FIFA Ballon Serà d'Or la pilota d'or de la FIFA. I qui millor per lliurar la primera pilota d'or de la FIFA a un jugador del Futbol Club Barcelona que el propi entrenador. Donem la benvinguda a Pep Guardiola, acompanyat pel president de la FIFA, el senyor Blatter, i François Mourinho, director general de l'equip i France Football. Ladies and gentlemen, Senyores i senyors, el guanyador de la FIFA Pilota d'Or, el ganador del Balón de Oro, the winner is... Lionel Messi. Buenas noches y muchísimas gracias por ese aplauso. La verdad no esperaba ganarlo hoy. Ya era una felicidad estar acá con mis dos compañeros y poder ganarlo aún más, ¿no? Es un día muy especial para mí. Quiero compartirlo y agradecerle a todos mis compañeros, que sin ellos obviamente yo no estaría acá. Quiero compartirlo con todos mis seres queridos, que son los que siempre me apoyaron y están al lado mío. Y quiero compartirlo con todos los barcelonistas y todos los argentinos. Muchísimas gracias. Leo, quédate un poquito más, por favor. Congratulations to Lionel felicitats a Lionel Messi. Abans que se'n vagi, mirem alguns dels millors moments de l'any màgic de Messi. Bé, les
celebracions estan aquí, tenim la pilota d'or i la gala de la pilota d'or de la FIFA ja arriba a la fi. Quina ballada tan fantàstica, espero que hagueu dit de l'espectacle. Felicitats a tots els guanyadors i de fet a veure si poden pujar tots a l'escenari per seguir aquestes celebracions fantàstiques. Vinga, pugeu-hi tots. Tothom que ha guanyat un premi, sisplau, que vingui a l'escenari, no sigueu tímids. Come up, Marta, José Mourinho, Archbishop Desmond Tutu as well. Desmond Tutu també. Bé, ha estat una celebració fantàstica. Sí, mirem enrere, veurem que ha estat un any fantàstic el 2010 i aquestes són les persones que l'han fet tan especial. I tindrem records, molt bons records d'aquest any. Hi ha tant guanyadors en un sol escenari, però serà la fotografia final perquè tothom recordi que la pilota d'or de la FIFA són el resultat dels dos antics premis. Aplaudiments pels guanyadors. Bé, amb això arribem a la fi. Ha estat magnífic poder passar aquesta vetllada amb vosaltres. I només ens queda dir bona nit. Fins l'any que ve a la FIFA Pilota d'Or de 2011. Doncs fins aquí aquesta gala de la pilota d'or, però continuem en aquest Esport Club especial en directe. Ara ja, esperant les opinions dels protagonistes, el Jordi Grau està situant-se ja a la zona mixta d'aquest Palau de Congressos de Zuric per escoltar les opinions dels protagonistes. Un desenllaç final, no sé si qualificat i inesperat, sorpresa, però segurament dels tres candidats era el que menys figurava als pronòstics, però clar, tenim aquí un home cansat de futbol, ell votava per Messi, i qui ha sortit? Leo Messi. Jo anava a donar dos titulars que se m'ocorren després del canvi d'avui. Un, tenim el millor analista del món que és capaç fins i tot d'encertar que Messi serà la pilota d'or, per tant, felicitats, Pichi. I d'altra banda, crec que és un premi que no es pot discutir, perquè si el que per a mi és el millor jugador del món actualment, aquest és Leo Messi. I Iniesta i Xavi, per exemple, que són els seus companys, estic convençut que ara mateix no poden estar ni enfadats, perquè ells mateixos són els primers que reconeixen que Leo Messi és el millor del món. Per cert, que no ens han punxat la cara de Xavi i d'Iniesta en el moment que han nomenat Messi, no sé si s'hauran quedat també sorpresos. Ara, joc, sorpresa, pel que s'estava comentant. Inesperat. El sentit comú et diu això. Qui és el millor jugador del món aquesta passada temporada? Jo no crec. Si li dius als seleccionadors o als entrenadors rivals del Barça, quin jugador del Barça trauries per jugar contra nosaltres? Jo crec que el 90% i pico diria Leo Messi, no?